El Partit Animalista PACMA ha presentat al·legacions davant del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya contra el nou reglament sobre correbous, projecte de decret pel qual s'aprova el reglament relatiu a les festes tradicionals amb toros. PACMA considera que la celebració de correbous vulnera la normativa autonòmica de protecció animal, pel que no procedeix l'aprovació d'un reglament que els reguli. Toni Valle, candidat número 1 del Partit Animalista per Barcelona en les passades eleccions generals, ha explicat el que pel PACMA suposa una contradicció de la llei. Entenem que aquest text que s'està presentant contradiu altres lleis d'àmbit superior que ja es van ser presentades, com la de protecció dels animals, i llavors hem presentat aquestes al·legacions perquè es tingui en compte i no prosperi aquest decret. És una contradicció. En el moment en què el Parlament va aprovar la llei de protecció animal i després va fer l'ampliació per acabar o per treure el que eren les corrides de toros, doncs creiem que ahir ja hi havia prou eines com per treballar el tema dels correbous, i ara el que es van donar compte és que utilitzant els mateixos sistemes que ells van aprovar, els correbous tenien els dies comptats, i d'aquí aquest text que volen que s'aprovi per decret, que els protegirà i evitarà que desapareguin. Llavors nosaltres no entenem que d'uns mesos hi hagi un canvi tan gran. Si vam aprovar una llei, aquesta llei és la que val, i llavors no podem anar fent parxes un dia sí, un dia un altre, segons els nostres interessos o segons els interessos d'alguns partits que tenen bosses de vots en alguna part de Catalunya. Nosaltres el que volem és que primer que estiguin reglamentats i estiguin reglamentats correctament, i la nostra lluita anirà a aconseguir prou suport popular per aconseguir una llei que faci que els correbous desapareixin, de la mateixa manera que lluitarem per evitar qualsevol maltractament d'animal a tota Catalunya. Aquest és el nostre treball principal. Els correbous són un dels problemes que ens trobem al nostre país, i a poc hem d'intentar fer que desapareixi, com molts altres que també són importants i sobre els que estem treballant també. Segons el Partit Animalista, la previsió de regulació de les festes tradicionals amb toros entra en conflicte amb el decret legislatiu 2/2008 del 15 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei de Protecció dels Animals. L'article 2 de la citada llei disposa en els seus apartats 2 i 3 que els animals són éssers vius dotats de sensibilitat física i psíquica, així com de moviment voluntari, i han de rebre el tracte que, atenent bàsicament a les seves necessitats etològiques, procuri el seu benestar. Igualment diu que ningú ha de provocar patiments o maltractaments als animals o causar-los estats d'ansietats o por. Així mateix, la previsió entra en conflicte pel PACMA amb l'article 337 del Codi Penal, que disposa que el que per qualsevol mitjà o procediment maltracti injustificadament a un animal domèstic o amansit, causant-li la mort o lesions que menystinguin greument la seva salut, serà castigat amb la pena de 3 mesos a 1 any de presó i inhabilitació especial d'1 a 3 anys per l'exercici de professió, ofici o comerç que tingui relació amb els animals. Per tant, el Partit Animalista sol·licita ser considerat persona jurídica, els interessos legítims de la qual poden veure's vulnerats, posant a la disposició d'aquesta part quanta documentació s'elabori en relació amb el projecte de decret, i que es doni audiència al Partit Animalista en el projecte de decret tenint per presentades aquestes al·legacions. Finalment, demana l'anul·lació del projecte de decret pel qual s'aprova el reglament relatiu a les festes tradicionals amb toros.